Molt bé, perquè tots guardem un bon record de la festa major de Sant Roc 2017. L'Hospitalet de l'Infant inicia el divendres dia 12 d'agost la seva festa major en honor a Sant Roc, que s'allargarà fins al dia 16, quan se celebra la festivitat del patró. La regidoria de festes de l'Ajuntament i la comissió de festes han organitzat més de 50 activitats en 5 dies que podran gaudir infants, joves, gent gran, públic familiar, residents i visitants. Divendres 5 d'agost va tenir lloc la presentació oficial del programa de festes a la plaça de Catalunya de l'Hospitalet de l'Infant, amenitzat pel senyor Ramon. Bueno, convidar a la gent que participi, convidar al públic que participi per a aquestes festes, que es fa per als veïns, es fa per als turistes que tenim aquí i que s'ho passin molt bé. El primer acte tindrà lloc divendres dia 12 a les 7 de la tarda a la Casa de la Vila i serà el pregó, que enguany anirà a càrrec de Joana Mañé Cirici, nascuda a l'Hospitalet de l'Infant fa 82 anys. Joana Mañé és neta de Mariano Mañé, que a finals del segle XIX va posar en marxa a l'Hospitalet una indústria per explotar una pedrera i fabricar guix, i més endavant el seu pare, Joan Mañé, va continuar amb l'explotació de la cantera de guix, que va estar en funcionament fins als anys 50. Joana Mañé va recollir aquesta experiència familiar en un llibre que ella mateixa va escriure i il·lustrar. L'endemà del pregó, el dissabte, dia 13, arribarà la Nit del Foc, que aquest any celebra la seva 30a edició. La Nit del Foc aplegarà fins a 6 colles de diables, tabalers i bestiari, tant de l'Hospitalet com de Vandellòs i altres municipis com Terrassa, Mora d'Ebre o Ribarroja. El recorregut s'iniciarà a les 10 de la nit des de la plaça de la Marina, la Via Augusta i el carrer de les Escoles fins a confluir a la plaça de l'Església. La nit acabarà amb els concerts de Papa Canalla i Hotel Cochambre a la plaça Berenguer d'Entença. El diumenge 14 serà el torn dels homenatges a la gent gran, primer a l'avi i l'àvia més gran del poble i després a les persones que aquest 2016 arriben als 80 anys. A la tarda arriben des de Valls, Colldejou, la Selva del Camp o Vilanova d'Escornalbou, entre altres indrets, les colles geganteres que participaran juntament amb els gegants de l'Hospitalet i els capgrossos de Vandellòs a la 29a trobada de gegant, grallers i altres grups festius. La cercavila s'iniciarà a les 7 de la tarda i la ballada final a la plaça Berenguer d'Entença serà a 8:45. Altres activitats ja molt arrelades a la celebració de les festes majors són el vermut popular, que enguany destinarà la recaptació a la Lliga contra el Càncer, la Fideuà Popular, el concurs de castells de sorra en família i la pujada a l'ermita de Sant Roc amb missa i esmorzar popular per celebrar la festa del patró el dia 16 d'agost. Una de les principals novetats d'aquest any ha estat l'adequació de la zona de penyes amb l'adquisició de casetes de fusta. Evidentment, ens hem d'adaptar a la climatologia que tenim. Potser no és el millor per al fet de les penyes, però sí que és una manera de que si el dia següent fa bon temps que només tinguin que obrir la porta, aixecar la finestra, doncs hi puguin continuar la festa. Hem innovat algunes coses que ens han demanat els DJs a les penyes i evidentment doncs, intentem sempre treballar amb els joves i amb els avis perquè tots estiguin molt satisfets. També hi haurà activitats esportives com ara la tradicional travessia al Port Nedant, el campionat d'escacs, tir al plat, vòlei i platja, partits de futbol o tirades de bitlles i tots els dies activitats i espectacles infantils per a la canalla, com els inflables a la platja o la festa de l'escuma i festa Holi.